Benvingudes a Girl Radio Limón, el programa que faré d'aquí que s'acabi la temporada, no aquest, en faré més d'un, però que bàsicament és com el Sálvame Limón, això de que te'n vols anar de vacances després de continuar fent programes, el contingut baixa dràsticament, la qualitat vull dir, però mira, jo continuo i us distrec aquí amb una platgeta. Contenido verano. Bienvenidas. Vale. La qüestió és que, sincerament, de veritat, m'estic quedant sense idees i em va agradar tant la cosa de que subtítol del Subway Surfers i no sé què allà al costat que vaig pensar, us he de distreure amb coses així, he de continuar el fet de que el contingut visual sigui tan potent que no escolteu res del que digui. Llavors he pensat, Mar, què has de fer? En comptes de llegir, fer-te culta, pensar temes que puguin ser d'interès, no. Has de pensar coses que puguin distreure encara més que el Subway Surfers. Canvi de localització, com te quedes? Distreta totalment. Hi ha gent fent paddle surf, hi ha gent ofegant-se per aquí fent submarinisme. Bueno, una distracció constant. Ni us enterareu de que el contingut d'aquest programa és totalment de capa caiguda, que si realment voleu tornar a The Old Mar, en plan The Old Taylor can come, because, no, why? Because she's dead. Com ho deia la Ilenia? ¿Quién es? Esta Taylor ha muerto. La Taylor por la que preguntas ha muerto. Però bueno, si voleu buscar l'antiga Mar, podeu anar, sabeu que el SNI és l'episodi més escoltat de Girl Radio. Vull dir que realment el síndrome de la noia insuportable és un hit. Me n'alegro, perquè jo en el seu moment em pensava que no s'entendria res, que el fet de que tingui més visites no m'assegura de que s'entengui alguna cosa, però en el meu cap alguna bona senyal serà. Llavors he pensat que a lo millor avui us puc introduir nous conceptes de l'univers SNI perquè he estat pensant i rumiant-hi i crec que sí que el contingut bàsic el teniu, però hi ha matisos importants a fer perquè no hi hagi espai a la confusió, no? I també, com que sí, verano no sé què, i que sóc tonta, un altre cop la mateixa broma de sempre, que estem fartes de sentir-la, però com que estem a la platja, i a la vegada també vaig veure un meme l'altre dia que deia "Situations cheap, so bad, I became literate again". Llavors, no sé en quina de les dues moods estàs tu, però òbviament si vas a la platja has de llegir, i el llibre que jo vull que llegeixis aquest any, ja t'explicaré per què, és aquest. I Love Dick. Ja n'he parlat molts cops, avui en parlarem més i necessito la vostra ajuda. Ara en parlem. Què més també podeu portar per llegir? Això no en parlarem, però podríem parlar-ne tantes coses, nois. El tema d'aquesta senyora, de senyora Badial, jo l'estimo, mira, si tinc la revista aquí, però és forta, totes sabem de què estic comentant. Els seus stories. Els teus stories els hem vist totes. Però això ja en parlarem un altre dia, o no en parlarem, ja totes sabem el que està passant, no hi ha res a comentar en realitat. Vale, síndrome de la noia insuportable. Anem a avançar en aquest tema, que és el que he dit, que és el més important. Bueno, no és el més important, perquè el de I Love Dick també és molt important. Vale, síndrome de la noia insuportable, qui em va fer aquest tema és Joana Girona. I la Joana realment, tot i haver fet l'episodi, no acabava d'entendre massa, però va haver-hi un moment clau en què va entendre 100% la distinció de què és aquest síndrome, ¿vale? I estàvem en el set de la Baby Tricks a la Boiler Room del Primavera Sound, jo, name dropping, estàvem a la Boiler Room del Baby Tricks, però és així, estàvem allà. I ell em va dir la Baby Tricks és 100% síndrome de la noia insuportable, oi? En plan, no hi ha una persona més insuportable al món que la Baby Tricks. Entenc l'error, però ella no és síndrome de la noia insuportable tal com jo l'entenc, perquè la Baby Tricks té zero nivells d'ironia o de cinisme, que per mi hi ha una part cínica nihilista de la noia amb el síndrome de la noia amb el síndrome de la noia insuportable. Exacte, és molt confós, però ja m'heu entès, la del noia SNI és molt important que sigui cínica. I la Baby Tricks no ho és gens. Però qui sí que ho és? La gent que disfruta, que gaudeix de la Baby Tricks. Tens de tenir un punt de passat de tot, en plan de cinisme, nihilisme, digue-li com vulguis, perquè t'agradi la Baby Tricks, entens? Llavors, Baby Tricks Enjoyer segurament és SNI. Baby Tricks en si? No és. Ella és no sé quin nom, encara no m'he inventat el nom del que seria personatge Baby Tricks, però són això, en plan, ella està a su puta bola, sent ella mateixa, i ella no s'està com ben bé enrient de com
lo tonta que pot ser la vida i com que al final pues, estem aquí com una mica així. Ella no està pensant això, ella està dient com ponte les piles, no sé què, ponte la fila, soy la més mala d'Espanya, i ja està, ella està a lo suyo. Per tant, enteneu la distinció? Potser ara ho he explicat fatal perquè estic distreta, fins i tot jo mateixa pel tema platja. Tinc unes ganes de banyar-me aquí que no ho sabeu ara mateix. Però vale, Baby Tricks no és SNI, persona que disfruta de la Baby Tricks segurament SNI. Segurament, tampoc no té 100% per què ser-ho. Vale. Ara ja estem tots en el barco de saber la distinció, no? Pues, jo l'altre dia vaig descobrir que hi ha un altre sector dintre de l'univers SNI que no és SNI, però que juga amb els mateixos elements, però que saps que pots confondre, que és com una burra i una mula. No són el mateix. S'assemblen, però no són el mateix. Vale. Són persones insufribles. Hi ha gent que és insufrible i no passa res, saps? O sigui, és el que entenem per definició, tal qual no és una que jo m'estigui inventant com el de SNI, que sí que m'ho he tret una mica jo de la butxaca i m'he inventat jo la definició, perquè no és ben bé la definició que tu podries pensar. Però hi ha persones que són de manual insufribles. I, aprofitant que existeixen les noies insuportables, pues, agafen la seva condició d'insuportable, la seva condició de SNI, i s'hi aixopluguen de les crítiques, no? En plan, no sóc insuportable, el que sóc és aquestes noies que són tan divertides, potser no tothom les entén, no sé què. No. Hi ha gent que simplement és insuportable i ja està, vale? Tot això per què ho dic? Perquè, sí, anava a fer-vos una introducció molt més llarga com vaig arribar aquí, però és igual. Jo estava llegint l'article de... us ha sortit a Twitter que una noia que es diu Annie Hamilton va escriure a JQ un article que es diu I finally befriended my idol Tabby Gibbonson. Would it fall apart over Taylor Swift? Bàsicament aquesta tia és com una articulista, podríem dir-ho, com aquí podria ser com un articulista de núvol que parlés molt sobre la seva vida, vale? O sigui, com essays sobre si mateixa explicant el que sigui. En aquest explica com es fa amiga de la Tabby Gibbonson, que és aquella noia que és super Tumblr, que es va inventar Rookie Magazine, que per ella també era com una ídol, no? Llavors explica com al principi per ella era que la idolatrava, que tenia amigues en comú amb ella, però mai van arribar a coincidir, llavors un dia en un sopar coincideix amb ella i la caga màxim i no sé què. Total, jo estava llegint això i estava en plan, m'encanta, super SNI aquesta noia, m'encanta molt aquest món de que últimament s'estan posant super de moda com microcelebrities del món, Substack, newsletter, que escriuen així una mica com si fossin Lena Dunham, essays personals. Tot això m'agrada, no vol dir que siguin totes insufribles, perdó, ara mateix jo m'estic confonent amb els meus propis termes. Tipus la Raine Fisher-Kwan, que un altre tema serà parlar de com totes aquestes ties són el nou concepte de celebritat, perquè la Raine Fisher-Kwan, l'altre dia, que també és de newsletters i tot això, va fer un evento a una església de Nova York, random, i estava petadíssim. La van entrevistar a Interview Magazine. Vull dir, com realment ella és la nova celebrity, o sigui, el nou celebrity de It Girls, són noies que escriuen, i això és bastant divertit. Total, aquesta noia, l'Annie Hamilton, també escriu. I jo m'ho estava passant molt bé començant a llegir aquest article. Necessito que us el llegiu, perquè em digueu si simplement soc hater, perquè plot twist, aquest episodi va ser de hater, és un disclaimer que us volia dir al principi, perquè l'anterior era molt d'estimar tot i crec que hem de tornar al curs natural de les coses en què jo odio tot. I aquest article, ja us faig spoiler també, el vaig acabar odiant, perquè al principi estava en plan, que divertit, no sé què, com escriure aquesta noia, molt cru, molt no sé què, us ho podeu imaginar, com el que està de moda ara, no? Però al final de tot ja ho notaves com superimpostat, com que no feia gens de gràcia, com que notaves que ella estava imaginant-se com algú llegiria això i pensaria que ella és... Saps? La gràcia és que no li donis gaires voltes a això, o que si li has donat moltes voltes jo no ho pugui saber, o no ho pugui intuir. I ho vaig acabar intuint i això se'm va girar molt, ¿vale? O sigui, estava en plan, no fa gens de gràcia... Al final de tot, és que si us el llegiu, et sap greu fins i tot per la Tabby Gibbonson. Però la cosa és que aquestes tipus de persona, aquesta noia, jo la diria que és simplement insufrible, no ets SNI. Podries ser-ho, tens totes les característiques per ser-ho, però simplement no arribes a tindre un síndrome, simplement ets insuportable i ja està, i no passa res, de veritat, com també podem coexistir en un món on hi ha gent que és insuportable, jo segurament també ho soc.
Vale, això, bàsicament la gent que és així una mica com aquesta noia, jo diria que és el meme aquell de la tia que porta uns pèsols al cap, que fica com haha, she's so crazy, I love her, i és simplement que porta uns pèsols congelats al cap, en plan, you're not that crazy, no passa res, vull dir com, do you, però no, en plan, no t'autodiguis que aquesta pobra dona, la del meme, segurament no s'ho deia ella mateixa, que era crazy, però bueno, que a mi em dona aquestes vibes. Llavors, bueno, què passa? Que jo ho estic criticant moltíssim, en plan, ai, soc super hater, no sé què, però en realitat hi ha una part que m'agrada molt perquè em vaig llegir com moltíssims articles d'aquesta tia després. Vull dir, com em vaig tornar puto addicte. No podia parar de llegir-los. En plan, sí, hate reading, però és que feia molt temps que no feia hate reading. I noies, és una manera super addictiva de tornar a la lectura. Vull dir, si us esteu estancades, busqueu algú que no us agradi gens i us llegireu, bueno, el que no heu llegit en tot l'any. Perquè després té un altre article que es diu com, espera, que us el busco, és que és boníssim, aquest de la Tavi Givenson, en què al final acaba deixant pels putos terres a la Tavi Givenson, és que això és el que em va tirar enrere, en plan, el que estàs fent tu és fer veure que estàs fent self-deprecating humor i en realitat aquí estàs fent de veritat malament és a la Tavi Givenson, que al final li diu com, si és que la Tavi volia que escrivís un article que a mi em feia un pelardo extrem, que era ella qui li va demanar a la Tavi, però bueno, em feia superpal escriure'l perquè en realitat ningú s'estava llegint la fanfic de la Tavi i la Tavi necessitava que jo escrivís un article perquè la gent es llegís el seu fanfic. I és com, amor, és la Tavi Givenson, no necessita la teva ajuda, però bueno. Vale, llavors, clar, vaig acabar aquest i estava en plan... El odio en mi quiere más. Necessito més contingut de la Annie Hamilton. I em vaig llegir un article que es diu Dating as a niche microcelebrity. Això s'ho diu ella mateixa, Dating, en plan, tenir cites com una microcelebritat de nínxol. Bueno, no sé. A veure, entenc que a Nova York sí que és una microcelebritat de nínxol, però llavors ella mateixa es va dient durant l'article que ella és com la Carrie Bradshaw low cost, i és com, no et pots comparar tu mateixa amb la Carrie Bradshaw, o sigui, sí, òbviament, però no m'ho creuré, saps? Crearà com una sensació importada, com ho he de pensar jo, saps? Podria ser-ho, si no m'ho haguessis dit tu, ara ja no, saps? Bueno, és boníssim, també. Hate reading màxim, tot el rato dient, clar, és que com que sóc una microcelebritat de nínxol, la gent em reconeix i les cites, llavors quan estic enrotllant-me amb un tio, em demana que surti a les seves columnes, la història, o em demana que, sisplau, no escrigui sobre ell, i és com, m'ho crec que tot això li ha passat, però em crea una sensació de distància de voler tant ser com, no sé, com voler projectar aquesta energia de SNI, i que jo ho entenc, que és una cosa molt atractiva de voler ser per un públic específic, perquè les SNI no agraden a tothom, però a qui agraden molt. Llavors, com entenc les ganes de voler agradar a aquest públic, però també l'autoconsciència de veure que no és algo que sempre... Bueno, no ho sé, no sé com explicar-ho, saps? Simplement estic odiant, nois, no sempre tinc un argument més enllà de... He llegit això, ho he odiat tant que m'he fet addicte. Vale, llavors... Tot això m'ha portat a pensar com escriure sobre tu mateixa, els essays aquests sobre superpersonals i tal, que m'encanten. Depèn de quins no m'agraden, però fins i tot quan no m'agraden m'encanten. I llavors he pensat, clar, és que ara, aquí a Barcelona, però a tot arreu, suposo que als Estats Units també, Barcelona i Estats Units, els dos llocs que existeixen en el meu cap, apparently, la gent està molt de moda escriure autoficció. I si no, m'ho estic inventant, és igual. Vosaltres heu de seguir-me el rotllo. I la gent que escriu autoficció són, saps, si hi ha reductes de gent que podria ficar en una categoria, la gent que escriu autoficció és la gent que més por em fa. En plan, estic aterrada, no et puc mirar la cara, no et puc mirar els ulls, tinc moltíssima por de tu. Perquè jo penso, tu estàs davant d'un ordinador i dius, vaig escriure una novel·la, vaig escriure alguna cosa, vull publicar alguna cosa. I tens dues opcions. La imaginació, que és infinita i pots fer combinacions infinites de coses, en plan, una pedra que va conèixer un no sé què... Bueno, com combinar tantes coses que... El que sigui, la imaginació, és que la imaginació és infinita i el que pugui sortir d'allà, que tu se t'acudeixi la història que sigui, és a dir, un llibre de ficció, o dir, davant d'aquesta possibilitat de combinacions infinites, les combinacions infinites rellevants i que crec que poden ser més interessants del món són literalment la meva vida. O sigui, la meva vida literal és la combinació de coses més interessants que pot sorgir d'algú. I això s'ha de publicar i s'ha de llegir perquè és interessant, no? Perquè tu quan publiques alguna cosa és perquè consideres que és un contingut que pot interessar a algú altre.
com Harry Potter. Ella va considerar que podia interessar algú altre aquesta novel·la i efectivament tenia raó, li ha interessat a molta gent la història d'aquest nen. I tu dius, la història de la meva vida interessarà un munt de gent, perquè jo això ho penso, em fa por, no des d'en plan, uau, ets un egocèntric o no sé què, perquè jo penso, l'última cosa que li interessaria a algú de mi seria la meva vida. Em podria inventar tantes històries més divertides que la meva vida, llavors penso com si algú genuïnament pensa que la seva vida és el més interessant, tant respecte i admiració que arriba la por, saps? O sigui, en plan, en sèrio, uau, ets un ésser que no puc comprendre, perquè em queda tan allunyat de mi i sóc tan egoista i egocèntrica que no puc imaginar res que no sigui jo mateixa que només puc dirigir-me a la por. O sigui, l'admiració aquesta que sento també penso en la por que a mi em faria saber que la meva vida és la més interessant en aquest sentit i que pot interessar a molta gent, potser no el més interessant del món, però que pot haver-hi un públic que li pot interessar, comparar-me amb l'únic llibre que existeix d'autoficció, que és I Love Dick. Per mi, jo vaig llegir això i encara que pensés que volia escriure sobre autoficció, no podria mai més. Ningú pot superar el que s'ha escrit en aquest llibre. És l'autoficció perfecta. I hi ha un article molt bo a Polyester Magazine, que si us el voleu llegir, si no us faig una mica un resum, que explica com molt bé per què em sembla tan guai. Perquè jo sempre el que faig... amb aquest llibre me l'he llegit 2 cops fa anys, no? I sempre l'acabo recomanant a tothom i no sé què, però últimament penso com... L'he recomanat molts cops, sé que hi ha gent que m'ha fet cas, però mai ningú ha tornat a mi a dir-me com uau, Mar, moltes gràcies per recomanar-me aquest llibre, m'ha canviat la vida. Crec que és una puta merda. No crec que és una puta merda, perquè llavors m'he llegit l'article i he confirmat que sóc molt llesta i que simplement la gent no m'ha tornat feedback. Però tenia molta por de que això, que no hagués agradat a ningú i que simplement tingués un record, perquè jo quan me'l vaig llegir estava molt disposada a que m'agradés o alguna cosa. Bueno, doncs no, ara us faré un resum de l'article que confirma que col·lectivament estem d'acord que és com el millor llibre que s'ha escrit d'autoficció i jo el meu preferit en general. Anava a dir alguna més i ara com he fet aquesta mena d'apartat tan llarg que m'he distret a mi mateixa. M'encanta perquè sembla que vinguin a buscar, no crec que ho sentiu, però estan passant helicòpters com redades que venen a cancel·lar el ràdio i que calli ja. Total, però a l'article de Polyester Magazine que es diu Autofiction and Emotional Capitalism diu, o sigui, explica per què l'autoficció, entesa com l'entén Chris Kraus, que perdó, no he dit el nom de l'autora encara, ella diu, la noia que escriu l'article, Autofiction is at once radically intimate and unnecessarily performative. To fictionalize yourself is both to expose and obscure it. Uau, has de ser molt llesta, ¿vale? L'autoficció és radicalment íntima, sí, per això fa tanta por, i necessàriament performativa, com hi ha un punt de ficció, no? Fer de tu mateixa una ficció és a la vegada sobreexposar-te un muntó i també tapar-ho, perquè no estàs fent com una autobiografia, estàs fent una autoficció. Llavors és com el joc d'ombra, clars i ombres, com es diu allò? Bueno, és igual, sí, clars i ombres. Llavors, el guai de I Love Dick i el motiu pel qual crec que és una de les úniques autoficcions ben fetes és que és així com bruta, incòmoda, no intenta com aquesta pobra noia, és que l'Annie Hamilton aquesta s'estan duent una de patades avui, però és que m'ha servit com per lligar-ho. No intentes fer gràcia a través de lo ridícul, sinó que t'exposes tant que ni tan sols censures lo ridícul i a vegades hi ha coses que fan gràcia, però no és el que tu busques, sinó tu busques en plan desnudez. Vaig a fer, en plan, i si això implica fer el ridícul perquè està despullat en públic, implica una part de ridícul, pues go for it, perquè aquesta és la meva part de performance. Llavors, tot això, que hi hagi aquesta part com bruta, incòmoda i tal, no treu valor a l'obra. En plan, no és com, estàs jugant com amb l'humor, com amb el morbo, no? I coses així. No, tot això no ho treu. Com la tia aquesta de l'article diu, ja no sé parlar en anglès. These self-centered emotions are not a disavowal of craft, but the engine of a different kind of emotional project. O sigui, que les emocions que dominen el text siguin sobre tu mateixa, o sigui, en plan com egoista, self-centered, no sé què, no li treuen valor a la teva peça.
sinó que al contrari, és que aquestes emocions siguin així, és el motor, és el motor d'aquest tipus de projecte que tu estàs fent. O sigui, no és l'I3. I aquest tipus de projecte, la Eva Hughes li diu emotional capitalism, que m'encanta aquest concepte, com capitalisme emocional. Realment estàs capitalitzant en les teves emocions, en el que sents, en les coses incòmodes, en les que no, com el teu diari secret, però fet des d'aquesta performance de l'oversharing. Que la gràcia d'I Love Dick, ara us llegiré alguns d'estos, realment no tinc res seleccionat, però com que tinc, de quan me'l vaig llegir, subratllat algunes coses, llavors, molta gent es pensa que l'autoficció és simplement això, fer oversharing i algunes parts exagerar-les tant o ficar tanta diversió que potser no són ben bé així. Però per mi la gràcia, i com per això crec que aquest llibre és l'únic que ho ha entès bé del tot, noies, només m'he llegit aquest d'autoficció, jo crec. Potser si me'n llegís molts més descobriria que tots estan ben fets, però m'heu d'ajudar seguint la performance. Aquesta és la meva performance d'autoficció. El Girl Radio és el meu projecte d'autoficció. Vale. El que fa la Chris Kraus, que ho fa molt bé, és que ella no és com compartir per compartir. Vull dir, és això, com creure que la teva vida és el més interessant, és com, bueno, whatever. Ella no comparteix per compartir, sinó el que està fent és fer com una performance, una paròdia, és que aquesta és la gràcia, fer una paròdia de l'acte de compartir en si mateix, no? I això és la part més interessant, quasi que fa una paròdia de la idea de que l'autoficció pugui ser compartir per compartir. Ara us explico una mica. És com un experiment del cinisme màxim. Clar, i a mi aquí, comprar, comer, a mi m'encanta tot això. Llavors, la cosa és que aquest estiu me'l tornaré a llegir. Llavors, Club de lectura de Girl Radio. Qui es vol llegir aquest llibre i confirmar-me si sóc jo que me'l vaig llegir en un moment que em va agradar molt o si és una puta merda i sóc gilipolles. Vaig a buscar algun tros que sigui interessant. És que mira, per exemple, parte 2. Every letter is a love letter. Ja només això ja et venen ganes d'en plan, és que en realitat sí, cada carta és una carta d'amor, almenys ara, perquè ja no se n'envien. Vale, perdó, que no us he explicat de què... No us he explicat de què va I Love Dick, perquè sempre en parlo tant que ja dono per sentat. És una dona que està casada, que té com 40 anys o així, i un dia fan un sopar amb el seu marit i un amic del seu marit que és superacadèmic, tots treballen en el món de l'acadèmia, vale? Aquí ja m'encanta, gent boja completament. I la tia li dona la dèria que està obsessionada amb aquest tio, amb el tio amb qui queden per sopar. En plan, m'he enamorat, estic bojament enamorada d'aquest tio, no puc continuar la meva vida sense dir-li que estic enamorada d'ell, què faig? I llavors el marit, que és molt bo, li diu, fes el que hagis de fer i tal. I la tia li envia com 100 cartes, en plan, una quantitat absurda de cartes, i llavors tu pots anar llegint les cartes, en plan, bon dia, Dick, perquè es diu Dick, aquesta és la gràcia, I love Dick. Bon dia, Dick, estic com obsessionada, perdudament obsessionada amb tu, i com al final, el que acaba sent, cada carta d'aquestes va sobre ella, en el fons. O sigui, el Dick aquí ni pinxa ni corta, perquè no li respon ni una sola carta. Llavors, al final, és com un projecte amb si mateixa, i aquesta és com la paròdia, també. Bueno, és boníssim. Jo crec que aniria acabant ja aquí, perquè ja hem explotat molt la platja i no ho heu vist, però ens han vingut a renyar, a fer-nos fora. Sí. Vale. Merci. Sí, 20 minuts, màxim. Vale, disculpa. Perfecte, merci. No es pot viure a Barcelona. Barcelona, vaya mierda de ciutat. No pots fer res, et fan fora de la puta platja, et fan tornar... Jo crec que era una enviada del Primavera que han dit, nena, et torna a l'oficina, no facis veure que estàs jugant a la platja. Vine aquí, hombre, que t'estem veient des de la finestra, quin puto morro que tens. I tens raó, hauria de tornar ja a l'oficina. Però bueno, en tot cas, que sapigueu que el capítol continua, se'n va per altres rames, això ho faré la setmana que ve, aquí no, perquè ja no ens deixen, però jo llavors, clar, continuava pensant en aquestes noies com insufribles, amb coses així, i unes persones que crec que són insufribles, o potser són SNI, no ho tinc clar, són les Red Scare, que és un podcast que potser coneixeu dels Units, que és una mica així com... No sé ben bé com són, als Estats Units les odien molt, i aquest és el meu conflicte, perquè és com, les odien molt, però no sé si pels motius correctes, perquè abans als Estats Units, quan jo mirava Girls, odiaven molt a l'Helena Dunham, i era com... L'Helena Dunham ho fa tot malament, no sé què, i jo no entenia per què. I és simplement ara ells fan veure que mai l'han odiat i han com reconegut que ella és la tia muy palante i que ells simplement no l'entenien en el seu moment. Llavors tinc
els dubtes de que potser està passant això amb les Red Scare, però a la vegada crec que no. Investigaré per vosaltres. I sabeu com investigaré? És que no sé si fer-vos l'espoiler, perquè tot el següent episodi va una mica sobre això. Però bàsicament he descobert que ChatGPT és el meu millor amic. I tinc molts dubtes a la vida que mai m'he posat a resoldre, perquè em feia mandra, perquè a vegades sóc tan mandrosa que ni Google me sirve, penso com ara m'he de llegir 3 articles i no sé què, no. I si li puc preguntar a un robot que treballi per mi, escolta, esto qué onda? I m'ho resolen al moment, pues d'esto. Llavors, la setmana que ve posarem llum a la foscor a totes les coses que perturben a Mar Vallverdú. I la veritat és que tinc un coneixement molt més ampli del que tenia fa una hora quan he escrit aquest guió. I vosaltres l'escoltareu la setmana que ve. Moltes gràcies. Girls Radio Limón, que ja està. És esto. Bienvenidos a mi casa. Vaig a banyar-me ara abans que em tornin a fer fora i ens veiem la setmana que ve resolent tots els meus dubtes. ¡Un besito, corazones!